levantado, soplando a favor. Ahora que hubiese jurado que el tiempo pasado no siempre es mejor. Ahora venía la parte más interesante de todo el guión. O al menos eso creía yo. Despertamos siendo parte de una imagen congelada, atrapados en el tiempo, consumidos por las ganas de vivir. El mañana, ahora que por fin el viento se había levantado, soplando a favor. Ahora que hubiese jurado que el tiempo pasado no siempre es mejor. Ahora venía la parte más interesante de todo el guión. O al menos eso creía yo. Habitantes de una solitud lejana, cuando somos los que antes iban a sacar el cava, suma y sigue. Caras largas, ahora que por fin el viento se había levantado, soplando a favor. Ahora que hubiese jurado que el tiempo pasado no siempre es mejor. Ahora venía la parte más interesante de todo el guión. O al menos eso creía yo. Doncs ja està, i això, una altra vegada comencem, com sempre, amb música en directe, Joan. En aquest cas, els Guardafuegos, que ens venen a presentar aquest disc, Lo que tenga que ser. Ells venen del Baix Penedès, del Vendrell. Parlarem amb ells i encara ens faran una altra cançó abans d'acabar el programa. I també amb Lluís Gavaldà, que ja la toqueu. Aquest cap de setmana ja la toqueu a Tarragona. Esperem que aquesta vegada sí. Ah, no ho sé. Doncs... jo me'n estic totes, perquè, escolta'm, això tant de jornars... Mira, així va. Escolteu, Tornavís Teatre fa 10 anys. Tenim una mostra de teatre jove. I tot això, tot juntet, abans d'arribar a la segona part del programa d'avui, amb una sola entrevista, imagina't. Molt bé. Au, som-hi, no? Som-hi, comencem. Soc el Els Pets en el concert de presentació a la ciutat de Tarragona, on dins de la gira del Som, quan presentaven la llarga durada que treien l'any 2018. Justament aquest 2021, ara a l'abril, reemprenen concerts que es van veure interromputs en el seu dia per la Covid. I altra vegada fan front a la Covid. Lluís Gavaldà, què tal, com estem? Molt bé. Qui ens ho havia de dir, eh? Sí, noi. Aquí el Som. L'any 18, 15, 2 anys després, pandèmia mundial, eh? I tant, tu. Uau. L'has viscut des de Londres, l'has viscut des d'aquí, com ha anat això? Més aviat des d'allà. Des d'allà l'estic vivint més, sí. I bueno, allí hi ha hagut de tot. Al principi va ser molt, molt fatal. El Boris Johnson se les va manegar que havíem d'encomanar-nos tots i després ja... Immunes, no? Sí, ja s'arreglaria. I després el va agafar ell
i va veure les orelles al llop i va canviar d'estratègia. Però ara està molt bé, ara està... El nivell de vacunació és molt alt. Lluís, anem de Londres cap a Tarragona, justament aquest cap de setmana. Toqueu el dissabte, el divendres és Sidoní, diumenge Crim. I en el vostre espectacle 2021, què és exactament el que hi podrem veure? Què ens heu preparat? Un munt de coses, escolta'm. Sí, desfilaran... Ja serà, és un repertori molt divertit, perquè és, ni diem la gira Benjamin Button, perquè hi havia una pel·lícula que el Brad Pitt va fer, que era d'un home que començava siguent molt iaio i acabava siguent un nen petit. Molt bé. I el concert nostre és el mateix, però a nivell musical. Ullo. És a dir, fem un concert cronològic, però comencem de les cançons més noves fins a les cançons més antigues. Acabem el concert ja amb les... Ja de, amb els himnes. De quan jo tenia serrell i aquelles grenyes que tenia per aquí. Amb la qual cosa, com més va el concert, la persona que escolta, que l'està escoltant se sent més iaio. Saps? Va dient, mare meva, aquesta... La neu envellida. Oh, aquella altra, oh... I diguem-ne que les més sorpresives seran les del final de tot. Perquè no les coneixerem? Les reversioneu d'una manera que... Més que res perquè fa molt temps que no els toquem. Ah, oh! Ep. I llavors, doncs, hi haurà d'aquelles que dius, hola, alguna del Calla i Balla, alguna del primer disc... Bueno, d'aquestes que són com... Saps quan te mires una foto de quan eres més jove? Sí. Que segons com dius, que en què estava pensant jo portant aquesta roba, què hi feia així? Aquest pentinat. Doncs hi ha cançons que són així, que te les mires i dius, mare meva, però en què estava pensant? Però després te les tornes a mirar i tenen un punt de tendresa que et fa reconciliar amb aquell que eres tu. I com que una cançó és com una foto antiga, doncs és bonic recuperar-la. Si no ho fas molt sovint, és xulo. A mi em ve mosquits a l'aixeta, eh? Vull dir... Ja, perquè tu sempre has tingut aquest tarannà una mica trencador, de lletra així satírica... Perquè ets de la broma. M'agrada aquesta cançó. Està... Mosquits a l'aixeta. Mosquits a l'aixeta, que parlava de l'Àngel Casas Show. Imagina't, si em fa d'anys. Hòstia, l'Àngel Casas Show. Hòstia, ara m'has fet sentir jaio, eh? Jaio, no. La idea és aquesta. La idea dels pets és fer-te sentir molt jaio. Però vosaltres no ho sou, aquí esteu. Vull dir, un és jove mentre no es dona per al·ludit. I vosaltres, creativament parlant, heu estat sempre en marxa. Jo no sóc jove ni ganes en tinc de ser-ho. És a dir, aquesta espècie de... obsessió per ser sempre joves... Que bonic. La trobo bastant ridícula. Per què? És una insistència, una cosa que no... Doncs perquè sembla ser que tota la societat de consum està enfocada cap a l'eterna joventut. És una mica aquesta espècie de negar el que és inevitable, que és el pas dels anys, i potser és perquè com que el tema aquest de la vida al final no acaba massa bé... doncs sembla que no ho vulguem veure, no? Que ens ho amaguem. I després, quan ens passa pel costat, ens quedem amb cara de densa, no? Dient, no, però què ha passat aquí? Home, sí, pues han passat 20 anys, han passat 30 anys... Sí, la clau és no és ser jove, la clau és tenir l'edat que tinguis i no parar, i fer coses, i continuar tenint entusiasme i ganes d'arriscar-te, de fer coses que en teoria no et toquen. Això sí que és bonic. Però fer veure que tens 20 anys quan ne tens 60, fas el ridícul. És el truc de per què heu durat tant els pets? És a dir, en el sentit de, a l'hora de, fins i tot a nivell discogràfic, en la trajectòria que feten els vostres discos, mantenir la curiositat, les ganes d'experimentar, heu arriscat també sempre, no? Heu anat fent salts estilístics importants. Sí, bueno, hem intentat fer-ho, però també hi ha molts grups molt bons que arrisquen i... I mec. Sí, jo crec que el truc dels pets és la gent. Jo crec que és la gent que ens ha estimat per sobre de les nostres possibilitats. Hem tingut un gran públic, titular aquest, eh? Sí, hem tingut un públic que fins i tot quan ho fèiem molt, molt, molt malament ens feia companyia, ens omplia els pavellons i això ens ha ajudat moltíssim. Molt, perquè... molt malament? Quan seria aquesta època, Lluís? A veure, si, per exemple, a nivell individual, jo encara estic en aquesta època. Va, home. Però a nivell de grup, diguem-ne que al principi de tot hi havia molta patilla, això sí, molt de morro, però faltava una mica de... Bueno, és... Però vaja, que tampoc no he millorat gaire. Em vau aprendre, que diuen. Jo toco la guitarra igual de malament que al principi, no... Però heu fet himnes generacionals, heu fet unes cançons molt boniques, Lluïsa. Bueno, heu fet el que hem pogut. I més. Jo t'ho agraeixo molt que m'ho diguis. I més, eh? Són 35 anys de carrera musical. Dono fe per la gent que quan se t'acosta, gent d'altres grups,
d'aquí de fora de Catalunya quan se te donen a gustar. Jo m'imagino amb quins ulls et miren, perquè ho veig amb el Joan quan venen aquí els grups que venen a tocar l'estudi, es miren també el Joan amb uns ulls de respecte i admiració per la trajectòria que teniu vosaltres. És que Joan, Joan se fa respectar més que jo, perquè ell té una hi ha tota la seva posse. És d'home respectable. És de senyor gran respectable. Venerable. Amb aquell barret i aquella barba, cony, no ens imposa, imposa. A mi no em passa tant. El veiem amb un barret vermell, i per la part del tot, us he anat seguint i em crida l'atenció com en cada gira que feu, l'atrezzo d'escenari, ja m'ha dit el Joan que potser massa no el tocareu, però la muda sí que l'aneu adaptant segons la gira, sí, segons... Ens agrada... Que teniu aquest detall, eh? Som de la vella escola en el sentit de que ens agrada mudar-nos per pujar a l'escenari. Que bonic. Que és una cosa que en certes èpoques ha estat molt mal vista, perquè tenia connotacions com d'orquestra, de festa major, així. Però els mateixos grups de soul i fins i tot els Beatles tenien... I a mi em serveix, perquè és com que et poses el trajo de feina, saps? Dius, bueno, ara anem a fer de cantant de pets. Anava a dir. Llavors et fiques la roba aquesta, a part de que vols anar guapo i vols anar mudat perquè et fan fotos... Doncs també és una manera de dir, bueno, de ficar-te més amb el paper que et toca. Perquè al cap i a la fi, quan puges a l'escenari, ets tu, però no ets tu del tot. I llavors va bé una mica d'ajut, ni que sigui a nivell de roba. El deies que el públic us estima, pel que veig, rebeu des de baix, vull dir, s'han incorporat noves generacions, o us passa, per exemple, en el cas dels Depeche Mode, poso per exemple Depeche Mode, que és un grup que va fer una bossa de fans que els ha anat seguint. Que són uns incondicionals i és un nombre de públic molt important. A veure, nosaltres som un grup que estem sobre els 50 i pico, i diguem-ne que la mitjana del nostre públic ja no té 18 anys. Això està clar. Però, malgrat això, hi ha gent de 18 anys, i fins i tot gent més petita. I sempre hem sigut un grup molt intergeneracional. Això no treu que el gruix del nostre públic tingui entre la trentena i la quarantena, perquè vulguis que no són gent que han crescut amb nosaltres. Si vas a un concert de, per exemple... que és a dir-te jo, de xarango, per exemple, doncs la mitjana és més baixa que la nostra. No? Però, bueno, no ens podem queixar. En aquests casos, ja quan portes tants anys, lo normal és que hagis de fer les cançons de fa 20 anys perquè la gent s'animi una mica. No? I, en canvi, doncs, per sort, traiem discos i la gent encara els escolta. Doncs ara tindrem una nova oportunitat de veure-us. Dic nova perquè, justament... Això ja havia de passar per Santa Tecla 2020, el novembre 2020, arribem a abril 2021 i altre cop s'ha hagut de suspendre ja per tercera vegada el vostre concert a la ciutat de Tarragona. A veure si ara tenim la sort que, entre les circumstàncies, el que decreti el Procicat de confinaments i, a més, tot el que passa amb la Covid, que és molt imprevisible, esperem que aquest cop no ens trastoqui els plans. Però vosaltres, com ho esteu vivint i com ho viu el sector de la cultura, Lluís? Què vols que et digui? A mi, com més... temps passa, més me n'adono de que... No sé com dir-t'ho, que exigim una seguretat absoluta per no contaminar-nos de res. I a mi em fa l'efecte que ha d'arribar un punt en què hauríem ja de plantejar-nos si la seguretat absoluta existeix. Jo crec que no. Llavors, tota aquesta gent que té por de ficar-se una vacuna, de ficar-se en una altra... i es foten els ibuprofens de 10 en 10, que mirin els efectes secundaris, tot el que es prenen, sí. I que potser ens n'adonem de que potser caldria assumir un mínim risc a canvi de viure, però de viure amb majúscules. Perquè aquesta vida d'estar tancats a casa, això al final ens farà més mal que qualsevol bactèria i qualsevol pandèmia, crec jo, no? Sense perdre el cap. Vigilant, tenint en compte que hi ha gent que és molt vulnerable, però, per altra banda, obrim una mica, obrim-nos una mica, perquè és que... A mi em fa molta gràcia... Perdona la parrafada, eh? No, no, endavant, endavant. Em fa molta gràcia un hashtag que hi havia no fa gaire, que deia la cultura és segura, no? Que era un hashtag que va fer la gent de l'entorn cultural. I és el Mundillo, del Mundillo. I a mi no em va agradar. Per què? Perquè la cultura no és segura. Igual que no és segura l'hostaleria... ni la ramaderia, ni els hospitals, no hi ha res segur. En aquesta vida, segur, no hi ha res. La cultura no és que sigui segura, és que és imprescindible, és necessària, que és diferent una cosa necessària que una cosa segura.
La cultura és necessària per sentir-nos vius. Ara, si pretens que la cultura sigui 100% segura, tanquem-ho tot. Però ja no tanquem la cultura, tanquem tot el món. Tanquem-nos tots en un iglú i tot i així segur que hi ha un microbi que entrarà per allà dintre i deixarà de fer-nos sentir segurs. I fins aquí el sopar de duro de Lluís Gavaldà. Però bueno, i per Pinganillo, el senyor Roser que em deia, jo aquí començo a veure una possible cançó, em deia, pel que ens estaves explicant. Ai, sí. Però m'agrada molt, és la primera vegada que ho sento dir, que la cultura és un bé de primer ordre anímic. O sigui, anímic, a nivell anímic, que jo crec que és una de les coses que ens torna a afectar, perquè al febrer estàvem tristos. Hem vist les vacunes que arriben... Sí, és que ara vas pel carrer... Hi ha molta tristesa. Sí, i aquestes màscares, encara bo que no tapen els ulls, perquè els ulls que veus són ulls de gent que està trista. I no és únicament per les malalties i per la pandèmia, que també, no? És perquè ens estan traient tot el que ens fa feliç. I al final, sí, estàs bé, no t'has contaminat, però te trobes amb una deixadesa anímica que et fa sentir com, no sé, jo crec que això no és vida. Moltíssimes gràcies, Lluís Gavaldà. I del Lluís Gavaldà, que arriba ja aquest cap de setmana, ens n'anem al cap de setmana anterior, on a Vilaseca es va recuperar, després de 5 anys de silenci, la Fira de Música Emergent i Familiar, la Gineta H12, com no podia ser de més manera. No només us vam retransmetre el concert de Portobello, que hi va oferir en aquest certamen, sinó que també hi hem fet un bon tumet per veure què s'hi coïa. Som-hi! La Fira de Música Emergent i Familiar de Vilaseca ha tornat per la Porta Gran. El municipi s'ha omplert de concerts de tota mena de gèneres després de 5 anys de parèntesi. La FIM ha rebut més de 5.000 visitants i 300 professionals del sector han triat i remenat entre la 30ena de propostes. El balanç de l'organització, tot un èxit. La veritat és que estem molt contents i molt contentes de l'acollida professional, de l'acollida de públic i bé d'aquest esclat primaveral de música a Vilaseca, al Camp de Tarragona, que hem tingut i que ha aconseguit ser l'epicentre musical de Catalunya durant 3 dies. La FIM ha estat capaç de reflectir l'escena musical catalana sense oblidar el producte local, ja que ha comptat amb un 25% d'artistes de la demarcació. A més, ha cobert una doble necessitat dels programadors musicals, donant a conèixer nous grups i espectacles per a tota la família. Ens trobem davant d'un mercat que ha generat molt de material artístic, perquè portem molts mesos de creació sense exhibició, assegura un cert allau d'activitat que és, per altra banda, imprescindible perquè es pugui recuperar una mica el sector. La música i les figures de sorra de la companyia I tu què pintes va ser una de les propostes més esperades pel públic familiar. D'altra banda, Marcel i Júlia, Portobello, Ariadna, Becassis o Xiula van fer les delícies dels assistents adults. Artistes i espectadors feia temps que esperaven una festa com la FIM. Tornar a pujar sobre un escenari després d'un any i mig, no? Ho és tot. El músic al final el que vol és compartir, no? I la manera de compartir és a sobre d'un escenari, així que és perfecte. No és el concert aquest típic que pensem, on hi ha molta gent i estem tots a prop, però és molt, molt agradós tornar una altra vegada a veure un concert, a sentir música en directe, és fantàstic. La FIM ha tornat per quedar-se i ja s'està pensant en la 18a edició. Per aquesta, l'organització voldria recuperar la invasió de música al centre de la vila i seguir aprofundint en el caràcter familiar del certamen. Doncs mireu, se'ns gira feina perquè aquest cap de setmana, a més, en paral·lel a tots els concerts que destacàvem amb en Lluís Gavaldà dels Pets, tenim la mostra de teatre jove, d'una banda, que això s'eixampla en el temps, però comença aquesta setmana, i sobretot els 10 anys de Tornavís Teatre, aquest cap de setmana mateix, sí senyors. Amb nosaltres tenim el Manel Torres Pasqual, de Tornavís Teatre. Què tal, com estàs? Bones, molt bé, gràcies. Benvingut una vegada més, eh? Merci. I també la Georgina López, ella és tècnica de joventut de l'Ajuntament de Tarragona. Què tal, com estem? Molt bé, bona tarda. Perquè em deia, ara ja no hi estic tant, amb la mostra jove, però hi he estat un munt d'anys. Aquí jo em pregunto què la fa possible, perquè mira que bellugueu gent, eh? 80 actors, 8 directors, directores, 150 persones al darrere, doncs, què ho fa? Què passa, això? Doncs això és el moviment de la ciutat, no? Són els grups de teatre jove que generen aquesta programació, que reivindiquen també que continuï i hi hagi pandèmies o no hi hagi pandèmies.
són ells mateixos que generen tota aquesta acció cultural i social a la ciutat, també. Ah, 8 companyies? 8 companyies. 8 obres de teatre? 8 obres de teatre. Per dir, igual alguna s'anima i en fa 3, perquè, clar, ja posats a pujar l'escenari, fem-ne 3, ja, de cop. Sí, sí. Són 4 companyies que faran obres de creació pròpia, que això també es valora molt positivament, que siguin els propis grups que generin allò que volen transmetre al públic. Molt bé. I 4 grups que fan companyies d'altres autors. 4 grups que fan companyies d'altres autors. A més tenim companyies de teatre i 2 que venen de centres escolars, centres educatius, eh? Sí, això és. Vista Manadi seria un dels grups, que a més és dels que va començar la Mostra de Teatre Jove. Estan actuant des de la primera edició de la Mostra de Teatre Jove. I estan veient imatges que confirmen això de teatre jove. Però són joves. Són joves, sí, sí. Perquè a vegades diuen, la Mostra Jove, diuen, home, la Mostra Jove té la meva edat. I dius, home, no aneu fills meus. Però això és Mostra Jove, sí senyor, queda clar. Mira l'Armand, l'Armand Pinedo, que el tenim, el regidor de Cultura i Joventut. Bé, dit això, vosaltres també hi esteu posats en aquesta mostra? Sí, correcte. Nosaltres ara, si no m'equivoco, farem la 12a obra dintre de la Mostra de Teatre Jove. Vull dir, som quasi uns veterans. Quina obra feu? Quina obra feu? Quina obra feu? Doncs es diu El vals de la Garrafa, que és d'Elena Tornero, que és sobre la Guerra Civil, però des d'una altra visió. No és com la tan tradicional, sinó una altra visió. Explico una mica més. bueno, és això, sobre la Guerra Civil, i el text ja és molt xulo. L'Elena Tornero ja fa textos molt xulos, ja va fer un fa uns anys, i ara en tornem a agafar, que ens agrada molt la seva dramatúrgia. I nosaltres encara l'hem fet un tomb més com per no fer el text literal, sinó doncs, encara l'hem remenat una mica més i sembla que quedarà una cosa molt, molt xula. Cric-crac, cric-crac. I mentrestant, a mi em deia, clar, diu, què feu, 10 anys? Bueno, enguany ara fem 11, però seguim celebrant els 10, perquè clar, l'any passat, aquestes dates, ben just començàvem a sortir, no?, del malson. Correcte, nosaltres realment els 10 anys els vam fer l'any passat, i vam fer, bueno, fèiem 10 anys, 10 accions. D'aquestes 10 accions, doncs, amb el tema de la pandèmia ens van quedar mitges, no? I, per sort, bueno, ho hem pogut reformular o acabar de fer, i ens en queden 2. Una és el cap de setmana cultural, d'aquest cap de setmana al Parc Saavedra, i una és que fem a mitjans de juny, que és sobre tot el tema dels murs, que en aquest món, encara al segle XXI, en aquest moment encara hi ha murs. El del Sàhara, el de Palestina i molts altres. En estem veient imatges, que precisament d'aquest dels últims muntatges vostres. Correcte. Que ens en vau venir a parlar aquí, justament. Una història dura, contundent. Sí, bueno, és això, com no s'entén, com per exemple el poble saharaui porta més de 40 anys al camp de refugiats del desert d'Argèlia. I nosaltres doncs, vam fer un viatge juntament amb el projecte Una finestra al món, allí in situ, als camps de refugiat, com per veure què passava i com impregnar-nos, no? I a través de les nostres vivències vam fer unes gravacions, vam fer preguntes, i la Glòria Granell, una noia d'aquí del Morell, ens va fer l'obra, que és l'escriure en mi sobre el tema del Sàhara, també des d'una visió diferent, no? Com explicar la història, però de forma més teatral i més bonica, i sí, és dura perquè la història dels saharauis, per desgràcia, és dura i bueno, esperem que no per molts més anys. Esperem que duri això, que s'acabi. Fa tants anys que dura que la inèrcia ens porta a pensar que encara n'hi ha per una estona. Escolta una cosa, justament, clar, per no confondre la gent, vull dir, tenim 10 anys que els esteu celebrant aquest cap de setmana, sí que formeu part de la Mostra de Teatre Jove, però veig també que heu preparat alguna taula rodona que m'agrada molt, l'anunciat que és Llibertat d'Expressió, amb participació de Títeres des de Bajo, Jordi Pessarrodona, i a més alguna actuació de Llibertat d'Expressió amb Tornavís Teatre, que m'agrada molt el concepte aquest de George Orwell, aquell món que imaginava en 1984 i el món en el que som ara, que ens dieu que, hosti, pues, allò... Sí, potser no hi ha molts canvis. Fa molta por. Nosaltres ens reivindiquem com un grup amb molt d'esperit crític i doncs, això demostra una mica la programació d'aquest cap de setmana. I el més visible és això, és la taula rodona, com per parlar del dia a dia actualment el tema de la llibertat d'expressió, si n'hi ha o no, i hem convidat a diferents artistes, i després fem una actuació, no? Com per comparar el passat i el present, quins canvis hi ha hagut o quins no n'hi ha hagut. L'escenari on fareu tot això, els espais on fareu tots aquests 10 anys, aquest cap de setmana, on és? És al Parc Saavedra de Tarragona, i hi ha quasi 20 actes, de la majoria de quilòmetre zero, i entrada lliure i gratuïta. I a la Mostra de Teatre Jove és al Teatre Tarragona, dilluns i dimecres, ho he dit bé, Georgina, dilluns i dimecres, des del 17 de maig al 9 de juny.
Són els més socials? Són els més reivindicatius, els tornavis de teatre? O les altres companyies també tendeixen a un teatre de denúncia, un teatre més social, defugint el teatre de comèdia lleugera, per exemple? Bueno, hi ha de tot. Sí que és el que diu el Manel, tornavis, si es destaca per alguna cosa és per ser un grup de teatre reivindicatiu i de reivindicació social. Però hi ha altres grups que també li posen cullerada en les seves obres i també són crítics i reivindiquen, no?, sobre allò que com a joves o com a persones volen dir. Estaven aquí les edicions que hi ha de Mostra de Teatre Jove i déu-n'hi-do, ja portem la 28a edició. 28 edicions ininterrompudes. L'any passat es va convertir cicle perquè va ser més reduït, però 28 anys amb Teatre Jove a la ciutat. Vosaltres hi vau enganxar just néixer ja? No, nosaltres portem això, però nosaltres venim de Vis de Venadi, que és un dels grups fundadors. Nosaltres anàvem amb Martí Franquès, un cop ens van fer grans, vam dir, bueno, ja està. Ja està bé, gràcies per tot. Vam formar Tornavis Teatre i amb Tornavis hem seguit. Vull dir que nosaltres amb Tornavis portem 12 edicions, però realment molts de nosaltres portem amb Vis de Venadi unes quantes més. No des de l'inici, però quasi, quasi. Vis de Venadi és com el carnet jove, té una data de caducitat, això, o és allò per no fer tap ja vam marxar? Bueno, és com que és el grup de l'institut, un cop fa segon de batxillerat, doncs ja s'acaba. Hasta luego, Mari Carmen. Correcte. Però Tornavis són molt pesats, van dir, no, nosaltres en tenim prou, vam fer el Tornavis. De quin és el muntatge que us ha portat més feina? El muntatge més pitot i més pollastre que heu muntat mai? Però nosaltres ens compliquem sols, Sí, no, ja, és que aquest últim que heu fet, déu-n'hi-do, també pensava... Jo crec que potser aquest últim era el més complex, perquè al final estem tractant una realitat una mica complexa, sí, perquè... Sí, sí. Bueno, té moltes visions i és un tema polític una mica espinós i potser era el més complicat. I a part, com perquè s'entengués millor, doncs vam voler representar-ho en una escenografia, no? Pues fent una jaima amb els colors del desert, amb el tema de la música, amb el tema del te... Aquesta potser era la més complexa. Tenim l'Estonac, un dels dos centres, no recordo ara quin era l'altre. Vis de Venadi. Vis de Venadi, el Martí Franquès. Sí, Martí Franquès, sí. Perdó, director Jordi, el Martí Franquès. Justament, cantera de teatre a tope, no? A més, com van ser ells, a més, és que ho trobo curiós, no? Que sigui des dels mateixos centres que vulguin tirar-ho ells endavant. Sí, sí, i fins i tot abans fins i tot havia algun centre més, i ara cada vegada és això, no?, que són els grups de teatre dels centres que, com diu el Manel, no?, doncs es fan grans i volen crear també les seves pròpies companyies, i hi ha diversos grups que s'han creat així, de dir, doncs ara nosaltres fem el que nosaltres volem i es fan autònoms, sí, sí. Són grups de teatre de tota la geografia tarragonina? Tarragona. Tots els punts de la ciutat? Tarragona, hi ha Reus, també. Ah, mira. Sí. Sí, hi ha grup de Reus. En altres ocasions també, en altres edicions, també hem tingut d'altres del Morell, també han vingut algun grup de Barcelona, de Lleida, però sobretot és gent de Tarragona, són grups de teatre de Tarragona. Gent de Tarragona, però de tant en tant s'exerceix una mica això, la capitalitat, de dir Camp de Tarragona, que vinguin companys de Camp de Tarragona. Entre vosaltres parleu? Sí, sí, sí. Nosaltres tenim molta relació, perquè a part de participar a la mostra, fem molts més actes durant l'any, i sempre intentem col·laborar amb altres grups, que al final... ha creat la mostra amb molts vincles, no? No només és allà trobar-nos un dia i fer la representació, sinó que a part té la part de formació, la mostra, i doncs, amb aquests anys ens hem trobat i nosaltres doncs, tenim molta relació, per exemple, amb els Histriònics Teatre, que col·laborem habitualment en altres espais. Perdó, anava a dir que cal dir que la Mostra de Teatre Jove és una programació coorganitzada amb els grups, o sigui, hi ha aquest 50-50%, l'Ajuntament posa a l'abast tot el que disposa de recursos, però són els grups els qui decideixen, hi ha un grup de treball de la Mostra de Teatre Jove, i si, doncs això, no són ells qui tenen molta importància en la decisió de en aquella formació, en com anirà, tot es parla sempre amb ells. I el Teatre Tarragona, aforament limitat? Aforament limitat, amb entrades, sí que portem aquests 2 anys fent abans era entrada lliure, però sí que fem ara a través de la pàgina web de tarragonajove.org la distribució de les entrades. I vosaltres també, no? Aforament limitat, ajustat tot... Sí, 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 correcte, és el que ens toca de moment, però bueno, la sort és que pot haver cultura, que fa un any no n'hi havia, i llavors, pues, dintre del drama estem contents que es pugui fer teatre, que es pugui fer activitats al carrer, amb les limitacions que calgui, però, bueno, cultura per tothom. Perfecte. Escolteu, moltíssimes gràcies a tots dos per estar amb nosaltres a l'auditori d'aquesta setmana. Felicitats i, com se us vol dir, molta merda per tot el que vindrà. Moltes gràcies. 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 No, cultura verda, possiblement la practiquen alguns d'alguna de les companyies que formen part d'aquest cicle de teatre a Tarragona. Cultura verda, un esdeveniment dedicat a la sensibilització del medi ambient des de la perspectiva de la cultura i també, sobretot, de l'art contemporani. Això ha passat i nosaltres hi hem sigut. Thank you.
Art contemporani i medi ambient van de la mà al Festival Cultura Verda, que ha plegat diversos artistes del territori decidits a incidir en la sensibilització verda des de la seva disciplina artística. Conferències, tallers i taules rodones conformen un programa que ha exposat, entre altres, el talent de 8 artistes del territori. Fem aquesta exposició perquè jo crec que era el moment, degut a tota l'urgència ja mediambiental, també els artistes hem de dir alguna cosa, i s'estava treballant des de feia temps, cadascú per la seva banda, i és un bon moment per agrupar-nos, per fer pinya i mostrar la feina que estem fent. O sigui, és un fet que ja els artistes també estan compromesos amb el medi ambient. Ens hem posat l'accent a l'art contemporani perquè crec que és on s'està gestant més moviment, sobretot aquí, també aquí al territori, però la intenció d'aquest festival és que es vagi ampliant. Una mostra efímera amb la natura com a eina d'expressió ha servit d'embolcall de les diferents activitats proposades al Teatre Magatzem, punt neuràlgic del festival. Art, medi ambient, denúncia i natura s'han abraçat en aquesta proposta. L'obra que presento aquí al Magatzem és una petita part d'un treball molt més gran que es diu genèricament Volem lo riu viu i parla, de fet jo sóc a nivell artístic, treballo sempre des de la protesta, el tema de la natura, i en aquest cas fa això una protesta per un desviament d'un riu, que és el riu Siurana, que hauria d'anar cap a un lloc i va cap a un altre, i bàsicament és això. És un vídeo de quan tu vas amb el tren, mires per la finestra, però en vez de veure el paisatge real, el que veus és pintures que he creat especialment perquè siguin vistes en aquest moviment. Llavors es filtra la llum, es filtra el propi paisatge i la pintura actua com un element catalitzador del paisatge, però es veu tot el que hi ha darrere del paisatge. És un vídeo que mostra el paisatge en moviment. Sí, presento una peça que és un rastre d'una performance, que de fet la performance ja és del 2018, i aquí el que es pot veure és un vídeo i una peça de gran format penjada en vertical que no deixa de ser altra cosa que el rastre fet en frotatge d'una roca, com una roca mare, en una zona de menhirs. De fet, no és d'aquí, és de... El projecte és un projecte que es va presentar a Arbar, que és un centre d'art que hi ha a Santa Creu, al Port de la Selva. Llavors parlava sobre el paisatge, en aquest cas d'allà, sobre la història, i feia com un vincle entre la presència actual d'allà, del fet de ser i de tocar la roca, no? D'aquesta energia que traspua de tot allò que queda al rastre. Val? Aquesta obra és part d'un projecte que vaig fer de recollir residus d'una carbonera abandonada. Vaig pintar amb ells i després vaig tornar a cremar l'obra que havia sortit. I el resultat doncs, són un vídeo que ho explica i residus que vaig agafar i el resultat és l'obra cremada. No? Àlvar Calvet, Aureli Ruiz, Núferes, Caligràfica, Freia Dei, Jordi Abelló, Núria Rion, Roger Caparó i Sergi Quiñonero han exposat la seva obra en aquesta trobada on a partir de l'art es vol reflexionar sobre la importància de l'artista com a eina de conscienciació i com a activista social i ecològic. Que ens visita avui Guardafuego, justament en el moment d'enregistrar el disc que ens presenta en Joan. Mira, doncs aquí els veiem, pencant, que dins dels músics no penquem. Aquí, Manel treballant, amb en Dani, Flaco, no, com a col·laborador, perquè això és el single, Ahora Tampoco. Sí, digo, correcte. Són Guardafuegos, venen del Vendrell, del Baix Penedès, ho hem dit al començar el programa. Ens han fet una cançó i, quan acabem de parlar amb ells, s'aixecaran i tornaran a fer una altra. Però, de moment, ens agradaria que ens diguessin qui són, què hi ha darrere d'aquest disc, de lo que tenga que ser i darrere de Guardafuegos. Benvinguts, nois. Què tal? Hola. És en Rosendo Hernández, que és el veu i guitarra i compositor, m'han xivat.
Sí. De fet, m'ho ha xivat amb Marc Guitart, que és el baix. Mm-hmm. És així. Avui sou més gent, sou cinc, però com a representació heu vingut amb trio i vosaltres dos ens explicaran la història. D'on sortiu? Del Vendrell, ja ho sabem, però el grup. Em dèieu que hi ha grups pretèrits d'abans, no? El Marc i jo vam estar molts anys en una altra banda, que es deia Mr. Pez, i va arribar un moment que, per inquietuds musicals, van decidir que allò s'havia acabat, era una música més dura la que fèiem, i volíem explorar altres camins, música d'una arrel més americana, i jo agafar l'acústica, que abans no tocava, i vam començar el 2015 amb aquest projecte que es diu Guardafuegos, i amb el que portem ja tres discos. Un EP del 2016, no? I un altre? N'hi ha un altre... Sí, l'altre que es diu Mientras todo cambia, que és del 2018. L'EP també? O llarg? EP també. EP. I ara aquí, sis cançons, jo diríem que és un mini LP o com un... Diem LP i ja està. 10 polzades, no? Un 10 polzades, si fos un vinil serien 10 polzades. Nosaltres diem el disc. El disc. Ja està. Molt bé, per què? Perquè creieu que és el disc que us... Que la targeta de presentació, gravat a la Casa Morada, com estàvem veient... Si et dic la veritat, li diem disc perquè vam començar dient-li EP. Però el Marc va dir un dia... Jo no dic mai EP, ja, que és com fer-ho poc. Li dic disc. I després... Categoria. Sí. I després vaig veure que quan estàvem a punt de gravar-lo, tant el Xavi Maresté com el San Josex van treure un disc, els dos, i parlàvem del disc. I vaig anar a escoltar-lo i tenien sis cançons. Dic, ah, doncs com el nostre. El nostre també és un disc. És un disc de sis cançons. Clar que sí. Rosendo Hernández, Marc Guitart, hi ha en Ferran Robuster, que toca els teclats, també hi ha l'Oriol Moya, la bateria, i en Miguel Martínez, que també està per aquí. Hola, què tal? Tu deies, Rosendo, rock americà. Sí. Amb moltes arrels, no? Sí, jo crec que sí. Jo crec que beveu de... He fet una escolta i crec que beveu molt dels anys 70, un va i ve, o... Sí. Bàsicament, rock melòdic, amb molt de gust per la melodia, pinzellades de pop, no? Sobretot en el single. Sí, la melodia ja venia posat, no? L'altra banda ja tenia molta melodia. Aquí el que hem fet una mica és canviar el vestit i volíem que els temes fossin més orgànics, que la lletra tingués més protagonisme, perquè a cap i a la fi, si poses un marxa a l'11, la lletra sempre queda ensorrada. Adiós. Clar. Sempre... A mi, jo tinc l'idea que és allò de tenir grups que sempre hi hagi moltes veus. A mi m'agrada molt The Band, Crosby, Stills & Nash, aquests que ara canta una, ara canta una altra, ara hi ha molts coros i veus. I era una mica la idea també de tractar tot això, no? Les harmonies. Marxar una mica del que fas els primers anys, que és això que diem, posar els amplis al màxim, la distorsió, sortir i fer una hora cremant-ho tot, i anar a buscar una mica més els matisos, que tingui dinàmiques al concert, explorar ara una mica més cap al folk, una mica més cap al gospel, tots aquests estils que ens agraden, soul... Pinzellades de soul, també, exacte. No? I això és el que vam buscar llavors al fer Guardafuegos, i tot ha estat un procés d'anar creixent. El del 2016 que comentaves, era tot just... Crec que havíem fet un parell de concerts tot just, i vam dir, anem a fer alguna cosa per demostrar el que és una mica, era molt incipient. El 2018 ja hi ha un pas una mica més endavant, ja està més consolidat, però jo creiem que el d'ara és molt més definitiu ja. Teníem molt més clar el que volíem fer, vam anar a buscar la persona que sabíem que ens podia ajudar. Pepo López, productor Pepo López. De La Cabra Mecànica, de Quique González, no? No, vull aclarir que ell era guitarra durant molts anys de La Cabra Mecànica. I ell també va ser guitarrista dels últims anys de Quique González. I ara fa de productor. I fa de productor. Ja va anar a buscar, perquè l'havíem conegut arrel d'un tema, i ha sigut l'encert del disc per nosaltres, perquè ens ha donat... Bueno, ens ha acabat de donar un impuls molt gran. Hi ha un altre Can Jesús Rovira, la Casa Morada. La Casa Morada, Aquella que és gairebé residència, allò. Allí, hem estat de colònia, allà. Allí treballa. Com a nens. Allí dóna gust treballar, no? S'encomana una mica l'esperit de treball, no? La música està... Tant és que no sembla que estiguis treballant. Exacte. Fins i tot... Vull dir, és com un plató, perquè no és el primer vídeo que veig gravat allà i la casa és tan xula que... Sí, sí, sí. Com us heu sentit allà? Doncs, si expliqueu una mica com ha anat la relació amb en Pepo López, amb el mateix Jesús, com a... Ha sigut al·lucinant. El Jesús el coneixem de fa molts anys, ja havíem gravat als Estudis Tívoli, som del mateix poble i som amics, però amb el Pepo i el Jesús jo crec que es va fer una bona camarilla i ho vam passar molt bé. Tant que això, quan em diuen, vas a treballar? Dic, bueno, sí, però jo m'ho he passat en gran. Jo aniria a treballar tots els dies així.
I masteritzat o mesclat a Ultramarinos, sí, que és un altre estudi també mític de propostes dures, no? Aquest ja l'últim disc el vam masteritzar aquí, també, o no? Ara no ho recordo. Però bueno. No, però bueno, ho van proposar i la veritat també estem molt contents amb la feina que va fer el Víctor d'Ultramarinos, la masterització. Hi ha col·laboracions, hi ha en Dani Flaco, l'hem vist aquí cantant el vídeo, Ahora Tampoco, i la Eva Cabanes, ho dic bé? Sí. Si puedo volver, amb la cançó. Sí, aquesta va ser també una cosa molt d'última hora, perquè és un tema com a folk, que és el que farem ara després. I a mi sempre m'havia donat que quedaria bé un duet, d'aquells una mica de la bluegrass, de country. De country and western. Exacte. No? I amb el Rosendo la veu d'una noia. Però això quedava una setmana per anar a gravar i no ho havíem plantejat. Però ens vam tirar una mica de la piscina i vam dir, anem a proposar-ho. Coneixíem aquesta noia que canta des del Vendrell i canta molt bé. Ella ho va veure bé, el Pepo també, i bueno, gairebé va ser provar-ho allí el dia de la gravació. I molt bé, perquè al final he ficat coros amb diverses cançons del disc, he fet aquest duet en el tema Si Puedo Volver. L'hem tingut ara a la presentació, al concert que vam fer al Teatre Àngel Guimerà del Vendrell. Ara en parlarem, sí, ara ens ho explicaràs. Perquè el dia Sant Jordi éreu al Teatre Àngel Guimerà, el TAC del Vendrell, amb convidats també. Expliqueu una mica com va anar això de tocar a casa, a més amb un escenari tan ferm, no? Pues la veritat és que per nosaltres encara estem aterrant, i han passat molts dies. Va ser, no hi ha millor manera de presentar el disc que com ho vam fer. Tot va sortir superbé, vam tindre la sort de comptar amb convidats com el Dani Flaco, que ens va ajudar amb el disc, va col·laborar amb el disc, la Eva Cabanes, també el Pepo, el productor, va estar el Joan Masdeu, que és amic nostre, i també està treballant amb nosaltres en aquest projecte. I bé, gent que ha estat involucrada en l'últim temps i amb aquest disc. En aquests moments que costa tocar, és difícil fer una cosa així, és com una bocanada d'aire, que a més va anar tot molt bé, era complicat. Hi havia confinament comarcal en aquells moments, la gent que venia, un de Manresa, un de Barcelona, clar, un de Reus, donar permisos, però al final va sortir tot molt bé. Molt bé. Jo deixava'ls preguntar una cosa, perquè justament l'aforament, aquesta és una cosa, l'aforament com altres és tocar i suposo que us vau quedar curts d'aforament, o no, en el sentit del que podia arribar a ser de gent i la que va acabar sent. Va acabar estant pràcticament ple. El problema és que, clar, teníem entrades que, quan vam posar a la venda el concert, no hi havia confinaments, era el moment del març que s'havia obert tot. I se'n van tornar, vols dir? Llavors, quan hi havia confinament comarcal, algunes es van haver de tornar, i això també va influir perquè al final, doncs, vam fer pràcticament el que hi havia. A més a més, han dit una noia que feia folk allà al Vendrell. Allà al Vendrell sembla com un mercat de músics. Sou com un poble de músics. A cada cantonada sembla que hi hagi algú, saps? És molt ric, no? Home, n'hi havia hagut més. Venim d'èpoques que n'hi havia hagut, jo què sé, només al Vendrell 40 bandes. Ara sembla que la cosa està minvant. Déu-n'hi-do, però, Jo crec que les noves generacions estan per una altra cosa. És una generació general, diguem, la música, no? El rock ja no és la música del moment pel jovent, i això també sigui... Perquè fan trap, estan... Sí, jo no vull saber. Jo me'n desentenc, Estan en la onada de les músiques urbanes de cada generació. És una altra diferent. Una altra història, clar, evidentment. Fer música més sol, a casa, en un estudi... Sí, sí, sí. Es fan discos, sí, sí. Fet a casa. Amb un grup ja no... Això volia preguntar. Com de feina, parlaves que és difícil trobar feina, però ara sembla que s'està obrint una escletxa, que hi ha ajuntaments i que comencen a programar. Potser la sala serà el següent pas, no? Com teniu coses previstes per portar lo que tenga que ser allí on hagi d'anar? Sí, i tant, i tant. Tal com dius tu, s'està obrint una escletxa, però sí, tenim concerts per aquest mes de maig, per el juny, estarem a Tarragona al setembre, i estem a l'espera de... On, a Tarragona? A Tarragona estarem a la Sala Mojo el 18 de setembre. Vinga. Ah, molt bé. Ja tenim una data. Ja està bé, escolta, ja allà al setembre. Molt bé, doncs deixem-ho aquí. Escolta'm, quina cançó fareu abans de marxar? Si Puedo Volver. La que deies aquesta en plan... Si Puedo Volver, no hi ha l'Eva, faria l'Eva i veiem què passa. I endavant. Us escoltem, i gràcies per haver vingut. Rosendo i Marc, un plaer. Quan tingueu un altre disco ja sabeu on és casa vostra. I tant. Nosaltres us marxem, també. Amb ells, com sempre. Fins la setmana que ve. Que vagi bé i gràcies per ser fidels aquí a l'Auditori de TAC12.
Si alguna vez puedo volver donde antes fui feliz. Donde cada amanecer sigue la vida sin mí. Me vendería lo que me ha quedado. Si se me acercase al ayer, me sentiría más afortunado. Si alguna vez puedo volver, preferiría no saber quién pude ser y nunca fui. Aunque sí quiero creer que alguien se acordó de mí. Me siento solo dentro del rebaño, como de cara a la pared. No hay otra cosa que seguir pensando, si alguna vez puedo volver. Aquí. Sigue la vida sin mí. Me vendería lo que me ha quedado. Si se me acercase al ayer, sentiría más afortunado.